Hola a tots, sóc Rick o RicksDub i en aquest vídeo doblaré la famosa sèrie Fawlty Towers, sèrie britànica de l'any 1975, al català. Durant un mes no he penjat vídeo, ja que vaig estar gravant una crítica dels germans Marx d'Una nit a l'òpera, però la famosa Warner em va treure el vídeo per copyright. Ja sabem com són aquestes companyies. Així que res, espero que disfruteu d'aquest doblatge i no oblideu subscriure-vos al canal. Avui és dilluns, demà serà dimarts. Serà demà dimarts? Sí, serà demà dimarts. Dilluns. Bon dia, tingui. Digui, digui. Avui és dilluns, demà serà dimarts. Bon dia, comandant, es troba millor? I'm fine, thank you. Ah, vol dir, aquells també són alemanys. El podem ajudar. No parla alemany? No, sempre. Sisplau, volíem dinar. Oh, doncs passin, si em permeten. M'alegra de tenir entre nosaltres gent d'Europa, ara que som del mercat comú. La vedella és bona. Si volen, si no els agrada, si volen. Sisplau, volem dos ous amb maionesa. Bé, doncs, dos ous amb maionesa, un còctel de guerres, un Kalman Girl i quatre almoses. No, aviam, em sembla que m'he equivocat. És que m'he distret perquè no paren de parlar de la guerra, vostès, i esclar... Què li passa? No passa res. Què s'ha fet mal? Aviam, si no parla més de la guerra. Jo, si han començat vostès. Nosaltres no hem començat res. Ei, van envair Polònia. Fins aquí el vídeo del doblatge de Fawlty Towers. Espero que us hagi agradat i que li doneu un bon like i us subscriviu i activeu la campaneta. Teniu les meves xarxes socials a la descripció i també teniu informació sobre aquesta sèrie. Jo la recomano molt per veure, ja que és molt divertida i va ser censurada a Espanya i bueno, Catalunya també per temes de, bueno, dels xistes de les guerres. I res, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem a la pròxima. Adeu!